el PSC ha guanyat les eleccions autonòmiques a Rubí. Unes eleccions atípiques, amb moltes mesures de seguretat per evitar contagis de coronavirus, canvis en els col·legis electorals i algunes cues. La jornada ha transcorregut sense incidents importants i s'han pogut formar totes les meses electorals als 23 col·legis, alguns nous, com ara l'edifici Resó. Sens dubte, una de les notícies de la jornada ha estat l'elevada abstenció a Rubí, del 53,83%, la segona més baixa des de l'any 1992. Recordem que la participació a Rubí als anteriors comicis catalans va ser de més del 80%. Pel que fa als resultats a la nostra ciutat, el PSC s'ha emportat gairebé el 30% dels vots, sumant 7.371 vots, superant els resultats de les eleccions de 2017, quan van quedar en tercera posició. Hem recuperat ser la primera força de la ciutat, que és una qüestió molt important, com deien. Hem incrementat pràcticament un 12% el percentatge de vot i, per contra, tenim també una valoració negativa, que és l'entrada també de l'extrema dreta, que a Rubí també ha entrat amb força i penso que és una mala notícia per tothom. La segona força política més votada a la ciutat ha tornat a ser Esquerra Republicana de Catalunya. Ha pujat en percentatge de vot respecte al 2017 amb un 20,6% i una mica més de 5.000 vots. Una de les sorpreses de la nit a la nostra ciutat ha estat Junts per Catalunya, que s'ha posicionat en tercer lloc amb l'11,14%, tenint en compte que no s'havien presentat prèviament sota aquesta denominació. I un altre dels fets més destacats de les eleccions catalanes ha estat la quarta posició de Vox, que sense fer campanya a Rubí ha aconseguit gairebé l'11% amb 2.760 vots. La formació presentava tres candidats de la nostra ciutat que no han respost a la nostra petició d'aparèixer a la cobertura informativa de Ràdio Rubí. I de les pujades i irrupcions en el món polític local passem a les baixades. La més important, la de Ciutadans, que ha passat del 33,82% del 2017 a l'actual 7,33, amb només 1.800 vots. La rubinenca Sònia Sierres presentava com a número 8, però no ha aconseguit representació al Parlament. En Comú Podem tampoc ha obtingut els resultats que esperava, tot i que la baixada no ha estat espectacular. Ha passat del 9,5 de fa 4 anys al 8,75, amb una mica més de 2.200 vots. En percentatge, doncs, els resultats d'en Comú Podem no són significativament diferents dels comicis del 2017, per tant entenem, doncs, que mantenim la posició que el nostre electorat ens dona. La CUP és de les formacions que ha aconseguit créixer una mica, passant del 3,35% de fa 4 anys al 4,93% d'aquestes eleccions. I en darrer terme, el Partit Popular, que continua baixant elecció rere elecció, en aquesta ocasió s'ha quedat amb 893 vots. Vamos en la misma línea, porque es que tenemos que en el 2017 había 1.697 votos y ahora estamos en 800, más o menos la mitad. Vamos en una línea, más o menos, continua a las últimas elecciones. Cap candidat de la nostra ciutat, Rafa Hueto, Juan José Giner, Ania García, Víctor Puig, Sònia Sierra o Vox, ha obtingut representació al Parlament de Catalunya. Si parlem dels resultats a tot el territori català, la participació ha estat del 53,55%, quan fa 4 anys va ser de pràcticament el 80%. El PSC s'ha emportat la victòria a les eleccions catalanes, empatant a 33 escons amb Esquerra, Junts n'ha obtingut 32 i Vox ha irromput al Parlament amb 11 escons. La CUP, que ha passat dels 4 als 9 escons en 4 anys, i en Comú Podem s'ha quedat amb els 8 escons que ja tenia. En darrer terme, Ciutadans, la gran perdedora d'aquestes eleccions, ha passat de 36 a 6 escons i el PP ha perdut un escó. Aquesta casa, Ràdio Rubí, ha fet un seguiment de tota la jornada electoral a les xarxes socials i també un informatiu i un programa especial de 3 hores que ha servit per analitzar dades com ara la participació i els resultats de les diferents formacions polítiques.